There's a city on my mind. Come along and take the ride and let's all ride. Ja, benvinguts, com esteu? Part tremabunda de l'excursió. Ui, ui, ara prepareu-se, eh? Hola, què fem d'anar? Què passa? Per trobar alguna pista que aquí hi havia dietat amb algú. Anem a buscar. Anem a buscar. Oh, oh, mireu, mireu! A veure, Fermí, ai, Fermí, perdó, Àngels, Àngels. L'especialista, aquest noi tan mono. Lo mono, qui? Lo mono, què? Digue'm-nos què és això. Això que és allò que fan avui, que tenim 3 dies només per excavar. Va, noi mono, ho heu dit ell, eh? Compte que es pot desintegrar un col·lega. Compte, compte, compte. Heu portat paper? No, ni guants, ostres, tu. A veure, Àngels, qui pot haver aquí dintre? Comèdia. A les drassanes de l'escola. Ja sembla que heu de portar al laboratori, això, eh? Obrirem el laboratori. S'ha de portar al laboratori perquè es pugui obrir en condicions òptimes de seguretat. No sigui cas que... Porteu les bosses de plàstic. Porteu les bosses de plàstic. No, crec que... Estem a... El Mas de les Tosques. Llavors ja aixeco la càmera i no es veu res. Bueno, mira... Tens la pareteta. S'ha colgat per veure. I d'aquí agafa el nom, el Barranc de les Tosques, el... Millor dit, el Mas agafa el nom, perquè Tosques... Llavors sap... Les 6.40. ...dels racons, que és per on pujarem, veus? Mas de les Tosques. Els racons en trobarem a la Ferrada. I Mas de Morenet, que és d'on venim. Ara direcció, on anem? Cap dalt, ara cap dalt grava els racons. No, no, sí, aquí és on va l'hospital. L'hospital de Sant Forat. Què per aquí, allà? Vol dir la gent tal? També n'hi ha una altra gent. Sí. Benvinguts, no paradís. I aquest és el de Joan Pau o Mas de Cercós. Cercós. Que aquí va morir el Cercós, que era un guerriller carlí. Ah, molt bé. Sí, a la punta, mira'l. Ah, i tant. Allí dalt al refugi. Allò són espíritus. Allò era l'antic refugi del centre excursionista de Catalunya. Mira, van amb túniques tots, negres. Mira. Sí. Sí. Mira, porta... Ui, que aquí hi ha molta gent... Sí, plau, sí, planejat, deu ser. Et trobes de carrer. Deu ser amb un avió. Passa,
no, torna-ho a dir. Tallen el coll a la gent, sí. I fan el mètode gíbaro, sí. Que encolgeixen el cap i el deixen aquí. I llavors això fermenta, és una planta. Ah, i quan és una planta, licor, fan lo ball. Fan lo ball tots aquí dalt. Senyor, sap de què parla. Ah. Una petita longitudinal en el cingle. I això què són? Els avencs. Ah. Llavors això ja serien avencs. El que és que aquesta no és una part, és una part que està plena de vegetació sense gaire interès. Nosaltres anem a la part més profunda, que té 30 o 40 metres de profunditat, wow. Que és molt bona. Molt bé. Vale? Però aprofundim? Eh? Aprofundim a l'expedient? Com? Aprofundim, t'ho dic, sí, aprofundim a l'expedient. Aprofundirem. Doncs au, diré. Vinga. Aprofundim a l'expedient. There's a city in my mind. Come along and take the ride and it's all right. And it's very far away, but it's growing day by day and it's all right. We're on a road to nowhere. Tibetà, una escala. Veus com continua? No, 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 però allò es pot fer sense res. Perquè jo normalment hi ha vegades que faig venir la gent i saltes d'aquí allà i no ho notes. O sigui, dius, va, ara, i llavors al revés, llavors dius, hosti, per aquí hem de passar. Es passa bé, eh? Ja. Pam. Però clar, saltes per damunt d'això. Ja. Jo, si em demanen mòbils històrics, no el dono mai. No, jo no t'ho he vist aquells amb casc i dic, oi, jo sí que hi ha un prop. Here we go. Here we go.
revés, quan el saltes al revés fa més respecte. Poc està mullat, això no se'n fia gaire. Sí. És avall, eh? Clar. Home, clar que és avall. Metres. Quants? 30-40 metres. Començar a despoblar a finals dels 50, sí. Perquè hi va haver un home que va començar a comprar les finques de la Mossad. Ah, va. Ah. Necessiteu alguna cosa de mi? Sí, una altra. Va, diuen que sí. No diuen res, eh? Segur que no es convé que quedi. No voleu? No cal que quedi? Hòstia! Vinga, tu. Ara està plovent, les xiquetes s'han quedat al refugi, nosaltres anem seguint el track de l'Andreu i veurem on us porta. Estic parlant amb la càmera. Bueno, canvio. Hola! Què us pensàveu, altres? Mireu cases de... Mira, has pensat que podies fer aquesta foto? Aquella està enterrada ja. Ah, a Rasquera o de Vindre, l'any que ve, m'anarà a plantar-li de Caldeu. Tu fa cremant alguna cosa, eh? A Rasquera. Un rotllo portem i no ens hem pres res de l'altre món. El que planten a Rasquera ho cremen.